Hola, carallonàtics, estem aquí a Ordinatura, estem amb Juan Manuel Reche López, soci promotor del projecte, i també Natàlia Valle Chillida, psicòloga i responsable de l'Obrador. Moltíssimes gràcies per acollir-nos aquí i per dedicar-nos uns minutets. Per situar els nostres seguidors de qui sou vosaltres, com us descriuríeu així, una mica 5 cèntims, de qui és el Juanma i qui és la Natàlia? Jo soc Juan Manuel, soc un pare d'un dels nanos que treballa aquí i aquest projecte neix de les necessitats d'un grup de famílies. Tots els socis que formem aquesta empresa són famílies de persones amb discapacitat. I jo soc Natàlia, soc psicòloga i responsable de l'Obrador. La meva tasca ha estat una mica fer la inserció laboral d'aquests nois i noies de l'àmbit educatiu a l'àmbit laboral i anar aprenent unes tasques fins que són ells els que desenvolupen tot el procés de producció de la nostra empresa. Com i quan es va originar Ordinatura? Ordinatura neix el 2015 com a empresa, però no és fins al 2016 quan comencem a fer les primeres elaboracions i les primeres proves amb els nanos. El seu naixement és aquest, és la necessitat d'un grup de famílies per poder posar en marxa un projecte laboral d'integració de persones amb discapacitat. Quina tasca social i comercial realitzeu a Ordinatura? Bàsicament la nostra tasca social és que el 80% dels empleats d'aquesta empresa són persones amb discapacitat intel·lectual. Només hi ha jo que faig la part més responsable de gestió i la persona comercial. La resta tot és inserció social. Quins productes comercialitzeu? Actualment el que estem fent és una gamma de producte natural, ecològic, com és el sèsam, que és un producte embolsat, que el que fem és caramelitzar-lo amb panela, que és un sucre que no està refinat, i afegint diferents ingredients per donar diferents usos en cuina. És un producte molt sa, molt divertit, podem utilitzar en qualsevol plat. Ara estem també desenvolupant un altre producte que també treballem amb el sèsam, que és la xocolata. D'on prové el sèsam i els altres productes que comercialitzeu? Doncs el sèsam prové d'Uganda i la panela, els dos ingredients principals serien el sèsam i la panela. La panela prové de Colòmbia. Llavors els altres ingredients provenen cadascú d'altres països. No són productes de proximitat perquè per la condició del producte es produeix en altres països, però sí que intentem comprar-ho a empreses que estiguin arrelades al territori on fan el producte, que tinguin cura de tot el tràmit que es fa amb aquests productes. Què és la flor de sal? Com es diferencia de les escates de sal? La flor de sal, nosaltres en aquest cas no és un producte que nosaltres elaborem, és un producte que el que fem és comercialitzar-lo i és un producte que també és d'una empresa social. Nosaltres no som especialistes en sals, llavors no es podria diferenciar molt bé que és una cosa d'una altra. Quin tipus de clients teniu? Doncs sobretot el nostre públic són les botigues de barri. Intentem arribar al petit comerç, a les botigues de proximitat, on es cuiden els productes i la gent hi posa un interès especial en allò que es ven. Perquè tenim un producte que a dia d'avui dins d'una gran superfície es perd. Llavors sí que el nostre valor afegit al producte és més fàcil de transmetre en les botigues de proximitat, de tu a tu. Quines llavors recomaneu per a persones amb colesterol alt i o problemes de restrenyiment? Per el tema del colesterol, el sèsam és un gran aliat. El sèsam té entre les seves característiques és que és cardioprotector. A més, és un producte que calci, sobretot. És una gran font de calci vegetal i podria arribar a ser un substitutiu de la llet o de qualsevol producte. I pel restrenyiment?
Pues jo no te sabria dir. Jo et sabria dir que en el cas dels mix de llavors sí que és un producte que entre les llavors que té el lli, que és una llavor molt indicada per l'estrenyiment. Llavors en aquest cas aquest seria com el més indicat per l'estrenyiment. Quins valors voleu transmetre amb la vostra activitat? Bueno, nosaltres els valors sobretot és que el nostre producte o la nostra entitat és social, ecològica i que fem que sigui el més sostenible possible i sobretot és la integració, inclusió. Com podem comprar els vostres productes i quins plans teniu pel futur? Doncs comprar, com us hem dit, a botigues de barri, a tots els mercats de Barcelona, és on ens trobareu segur. A partir d'aquí, de futur, doncs ens agradaria arribar més lluny. Arribar a cadenes on el nostre producte sigui visible i es compri per ser Horti, que es faci conegut i tant sortir a l'exterior. Ojalà. Com és que l'expressa es diu Ordinatura si feu servir bàsicament sèsam? Bueno, això té la seva història, està bé. Mira, Ordi, el grup de famílies promotores d'aquest projecte, la primera intenció que van tenir de fer empresa va ser amb la cervesa, d'ahir d'Ordi, l'Ordi que és la cebada, no? Llavors van pensar que era un nom que ja ens ho havien fet nostre i a més van poder registrar la marca i hem mantingut el nom, inclús que ara no treballem amb Ordi, que treballem amb sèsam prioritàriament. Ja està. Doncs moltíssimes gràcies a Natàlia i moltíssimes gràcies a Juanma i també a la resta de companys vostres que ens permeteu gravar-ho aquí i s'ha de dir que nosaltres l'hem provat i que està molt bo. O sigui que recomanem a totes les persones que escolten i veuen aquesta entrevista que comprin a Horti Natura, que de veritat està molt i molt bo. Moltíssimes gràcies.